sobre les defecacions dels gossos i en les voreres, en els jardins, se veu un increment d'un mes d'ací a que les voreres estan més plenes de defecacions de gossos. Entonces, sé que l'ordenança ja està en vigor i volia saber si s'està duent alguna campanya un poquet més intensiva, perquè sí que n'hi ha reclamacions de que la gent veu un munt de defecacions en les voreres i té que baixar perquè no pot passar, sobretot en els aledanys del Col·legi del Carmen, dels col·legis, les voreres estan infectades d'això. I en els jardins, en el Calvari, també. Tot el món sap, i per allò damunt hi ha plaques, de que els gossos no poden entrar als jardins. Si la gent no respecta les plaques, és que no se pot fer res. És a dir, 20.000 vegades ha anat la policia, sobretot al Calvari, i s'ha dit que els gossos, perquè n'hi ha una placa molt hermosa, que no poden entrar els animals allí perquè després entren els xiquets a jugar, i més en la zona de Calvari, que a més va molta gent major, alguna d'ella en gaire de rodes, i se duen a casa el que no se tenen que dur. I se les ha explicat per activa i per passiva. La neteja viària s'està fent exactament igual, perquè n'hi ha un protocol d'actuació de quan se neteja, d'on es comença, què dia se neteja, una banda del poble, quina maquinària, quin personal neteja. Exactament el mateix que fa 3 mesos i que fa 2 anys. Exactament el mateix. El que passa és que sí que és de deberes que cada vegada la gent, de la qual m'alegre, té més animalets en casa i molta gent va als animalets a replegar els xiquets a l'escola. Entonces, si quan l'animalet defeca en la via pública n'hi ha gent que no ho arreplega, no pots anar darrere de totes les persones que tenen gossos. I efectivament sí que teníem prevista una campanya i de fet ja tenim estrictius impresos i tot per a fer una campanya per a conscienciar a la població de que el carrer és com la casa de qualsevol i ningú deixaria a un gos defecar en la seva pròpia casa i que la gent se conscienci.